Estem en un sistema en què tenim més de la meitat de la mesa del Parlament imputada per infringir no cap llei. No hi ha cap llei a l'ordenament jurídic espanyol, cap ni una, que prohibisca a qualsevol cambra legislativa debatre i votar allò que no és la seva competència. De fet, ho fem a manta, perquè com de competències quasi no en tenim, ho fem a manta. L'OSET, el TTIP, la reforma laboral, tot la NEPA, la independència dels kurdos, Podemos, la independència del Sahar, tot això. I diuen és que la unitat d'Espanya o la secessió no és la seva competència, i la del Nepal i els tractats internacionals tampoc. El que van fer és una llei que permet al Tribunal Constitucional prohibir als parlaments fer coses. En virtut d'esta llei, que no necessiten prohibir res il·legal, en virtut d'esta llei, creieu-me, podrien prohibir que mengéssim gelat de xocolata. Perquè no necessiten dir en quina llei està prohibit que els diputats mengem de xocolata. Este és l'estat en el que estem. I este és l'estat en el que el Tribunal de Comptes ara busca a veure si fan por en el diner. I el Tribunal de Comptes és com el Consell d'Estat, com tot és com el Tribunal Constitucional, són circumstàncies que el dia que van deixar de preocupar-se els seus membres per la seva reputació van perdre l'última barrera que tenien per a tenir actituds decents. A mi el que m'al·lucina, perquè encara no he perdut la capacitat de sorprendre-lo tot, és les bromes que fan alguns progres demòcrates catalans d'hi fora en l'amenaça patrimonial als opositors polítics. Aquestes brometes del Twitter i la premsa, les del Twitter és igual, les brometes d'ara veran i mira, mira ara perquè els amenacen, de gent que hi havia una època que es tenien pels fars del progressisme. Per això estan tan agres. Quan tu has de donar suport a la Guàrdia Civil entrant al Teatre Nacional o has de donar suport a les institucions de l'Estat utilitzant institucions intervingudes partidistament per amenaçar el patrimoni de l'opositor polític, donar suport a això té que fotre. Si abans anaves de far del progressisme, té que ficar xiquet, jo ho entenc com van de calents. Hi haurà un munt de terrorisme electoral. Terrorisme vol dir infundir terror, no vol dir que necessàriament hi haguen actes luctuosos com a conseqüència. El terrorisme violent és un terrorisme que té efectes sagnants, però infundir terror. I em diuen que m'havia passat en la comparació, dic que us penseu que ara això de que entra la Guàrdia Civil Internacional és infundir terror polític. Per tant, lo de les clavegueres, quan un estat ha fet terrorisme electoral, és a dir, en usar aparells de l'estat de forma encoberta per a infondre terror electoral, a més, en este cas, en conseqüències, què més pots esperar? A mi ja no em sorprèn res i el que és pitjor, ja quasi no m'escandalitza més. L'únic és que em dona molta més determinació de la que tenien, de la que tinguin altres àmbits per voler un estat diferent. Cajites o urnes? És que les urnes són cajites. És que jo he estat vivint als Estats Units i la gent vota en caix. La gent fa unes paperetes, fot una cosa així a l'estat de Nova York, fan, i a Illinois, fan així, marca, a Florida, marcava amb el mercat unes eleccions i ho fiquen en una caixa de cartó, com a Holanda. Ara, a ningú se li acut dir que són cajites, encara que ho siguen. A ningú se'ls acut qualificar políticament de cajites. Perquè qui fa això, bueno, no és estrany perquè Echenique és algú de Ciutadans que es va passar a Podemos perquè tenia més futur al PP. Ciutadans, Echenique va estar Ciutadans abans que Podemos. Podemos? No sabia. Clar, saber o no saber? Tornada. Jo és que no sabia però sóc curiós. Clar, què pots esperar d'algú que estava a Ciutadans, que s'ha passat a Podemos i que ha tingut tota la vida un empleat sense tenir-lo cotitzat a la Seguretat Social? Però a més a temps complet, no allò d'aquest belgú dos horetes i hosti no has tingut temps. Els funcionaris, com jo, tenim l'obligació de saber qui té competència de demanar-nos. I no tenim la competència d'interpretar la llei. Cap llei ens dona la competència d'interpretar la llei. Només hi ha un cas establert per la doctrina internacional en què ens podem negar a obeir una ordre del superior que sabem que és el superior. I que és en el cas que ens obligui a fer una acció, ens instruïsque, fer una acció que vagi contra els drets humans bàsics. Per exemple, si a mi el rector de la universitat, via el degà, me diu has de pegar-li pal a un xaval que parla a classe, no ho faré perquè va contra el dret a la integritat física. Però si a mi em diu has de fer 200 hores en vez de 180, les hauré de fer i recurrir. Perquè jo no puc dir no rector davant de la llei. El rector és qui té la competència d'interpretar la llei, no jo. Per tant, jo com a funcionari
El que he de fer és seguir les instruccions de la persona que té la funció de donar-me instruccions. Llavors, la llei de transitorietat, jo la millor que he vist és la de l'estat d'Israel, que l'estat Tel Aviv al Suprem i Tel Aviv a Jerusalem al Suprem, i vas allà al Suprem i està oberta. Està en una urna i no pots passar pàgines. Això veureu que és un petit problema, però petit, perquè tu veus la llei de transitorietat amb un llibre i llegeixes article 1 en hebreu, però al costat ho fica en anglès. Està vigent tot el que estava vigent ahir, excepte les lleis que discriminen els jueus. I dius, i l'article 2? No n'hi ha.